Aquests dies tenim l'oportunitat de veure a l'Almeria Teatre Ai Carmela, un clàssic que sempre ve de gust veure, es va fer molt conegut arran d'aquella versió cinematogràfica, però el fet és que Ai Carmela és una funció teatral d'aquelles que té molt d'èxit. Bé, tant d'èxit que fins i tot ha rebut premis, de fet estem amb una de les premiades, ella és la Sabina Figueres, que és gerent de l'Almeria Teatre i és l'actriu protagonista d'Ai Carmela, d'aquesta nova versió que tenim aquests dies a Barcelona. Com deia, és una d'aquelles uh, funcions teatrals que sempre ve de gust veure, perquè és entranyable, porta bons records i també ens transporta a èpoques no massa passades en el temps de la història d'Espanya. Exacte, és un exercici de, de memòria, tant històrica com, com personal. No? És un viatge personal de, del Paulino i la Carmela, els dos protagonistes, que, que són dos, dos com li agrada dir al Frank Capdet, el, el, Paulino, el meu company actor, eh, són dos còmicos de la legua que ells treballen a la zona republicana durant la Guerra Civil i per mala sort van a patar a Bellxite, que tot just ha canviat de bàndol, Bé, ha, sigut, ha sigut ocupat pel, pels nacionals, i, i llavors els, els fan presoners i els obliguen a preparar una funció per celebrar aquesta ocupació de, de Bellxite, la lliberació, segons diuen els, els militars. No? I aleshores doncs és, és aquest, aquest dia en el què els toca viure viure aquest espectacle, i la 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 funció està molt ben construïda perquè perquè eh treballa a moda de flashbacks, aleshores des del primer moment l'espectador ja sap que la Carmela és morta i aleshores anirem descobrint per què ha mort i com ha mort. Mm -hmm. És eh, imagino que tant per l'espectador com pels actors, una funció molt intensa. Sí, és intensa perquè precisament un un una espectadora que va venir fa un parell de dies, deia eh, que M'ho he passat molt bé, he rigut, fins i tot he plorat, m'ha caigut la llagrimeta perquè té moments molt emotius, molt emocionants. Tu estàs veient doncs, això, no? com són els últims dies, les últimes hores de la vida de, de Carmela i, i ells se segueixen discutint i barallant per tonteries i, i aleshores veus com... Doncs això, no? com a espectador, d'una banda, rius, perquè, perquè és molt còmica moltes de les situacions, però per l'altra hi ha aquest pes de, de, de com ha mort i per què ha mort. No? També la Carmela una mica empesa per, per la, seva, la seva manera de ser, doncs s'erigeix en, en... en com, o sigui, com per, per, lluitar per la dignitat, no? per la dignitat artística i per la dignitat d'uns uh, milicians que els han obligat a presenciar aquesta, aquest espectacle. I aleshores això és el que la condueix cap a la mort, però ella sempre des de l'alegria i des del salero i des de les ganes d'ella de, de ella ser digna amb la seva feina i fer-la bé és també, imagino, una funció que ens porta eh, records de, de molta gent d'una generació d'espanyols de, que va morir pels seus ideals i perquè creien en la llibertat i en eh, que Espanya estava conduïda cap a un camí que, que tallaria les ales a, a tot un grup de gent. Eh? Exacte. Aquesta obra la va escriure Sánchez Sinesterra el 86, si no recordo malament, que és una època en què parlar de memòria històrica era gairebé de ciència-ficció, era com, com molt tabú encara ara malauradament ho és i malauradament encara ara és vigent el fet de reivindicar una memòria històrica tan recent i amb, i amb tants, tants fronts oberts i, i, i amb tantes herides, ai, ferides sense, sense tancar, no? Home, de fet, tenim, i ho veiem a les notícies contínuament, quan encara s'estan reclamant drets de les famílies que van quedar en l'oblit eh, de tota aquella generació de, de morts durant la guerra, no? Exacte, de fet, el, això, la funció és un, és un cant a, a la memòria, a la memòria històrica. I, i Ara, mira, no fa gaire, per exemple, eh, vaig, vaig llegir una notícia que em sembla que encara és un projecte de llei, però que sembla ser que Andalusia volen, d'una banda, que sigui una, una assignatura obligatòria als instituts, el fet de bueno, memòria històrica, memòria democràtica, i per l'altra, doncs, tota una sèrie d'accions per per garantir aquesta memòria per, per la gent que va caure, la gent que encara està en fosses comunes desaparegudes o, inconegudes o sense reconèixer, i llavors hi ha, hi ha tota una proposta de llei Andalusia que està lluitant per això, i ho vaig trobar Fantàstic. Uh -huh. Vosaltres com a actors també disfruteu, perquè el canvi a la fi és una funció que parla de la vida dels actors, de com es feia abans el món del teatre, no? Sí, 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 la veritat és que sí, i una mica com amb una, amb una sabata i una espardenya han de muntar un espectacle, llavors té moments molt hilarants la funció per això, no? Perquè d'una banda hi ha la, la pressió i la por que estan actuant de davant dels militars, i amb el perill que això suposa, però de l'altra veus com la seva inventiva no té límits i com com això, no? com es van, van inventant sobre la marxa un, un espectacle i et dic, té moments hilarants entre, entre el Paulino i la Carmela com, com, com se'n surten d'aquesta situació. Penso jo fins i tot que és una funció molt recomanable per la gent jove, tant aquells joves actors que comencen ara i que es queixen de que no tenen subvencions, que no tenen ajudes, que no tenen pressupost, perquè aquí també veiem com dos actors tiren endavant una funció amb no res, però també per la gent jove, el que dèiem, no? perquè entenguin eh, el passat de, dels nostres avis i besavis. No? Sí, sí, la veritat és que, que situa molt la funció. Una, una altra anècdota així que, que m'agrada explicar és quan la vam perquè és una reposició, aquest espectacle el vam estrenar al novembre del 2011. Ara l'hem reposat tot just celebrant les 100 funcions i això i recordo un cop que va venir un un grup, està bé quan es barregen en el públic, a la platea joves i no tan joves, no? Perquè, perquè veus, realment, o si sigui, d'una banda hi ha ja, la reacció de la gent més gran, doncs que, que potser, potser no l'ha viscut de primera mà, però sí que a casa ho té molt, molt present, i els joves que potser no ho tenen tan present, però que també ho entenen i també els arriba, no? I un cop, eh, doncs això, hi havia tot un grup de, de, gent, de gent gran, de, no recordo de quin poble van venir, però van venir així com en grup, i, i clar, hi havia moments en què, o sigui, que, que els aplaudiments els sortien d'acord i, i, i gairebé al final gairebé es posen a cantar la internacional, no? Estan com super, a uh, uh, ficats en la història i vibrant moltíssim amb la història. És una funció intensa, uh, com dius tu, de llàgrima i de somriure Exacte. a l'Almeria Teatre. Què tal el, el du amb el Franc? Perfecte. El Víctor Álvaro, el director de l'espectacle, diu que Sánchez Sinesterra no ho sabia però que va escriure l'obra per nosaltres. <laughs> Això diuen, no? I deu ser que és veritat, perquè com tu dius és una reposició de... i a més a més a tu aquesta funció et va donar un premi. Sí, sí, la veritat és que és una satisfacció molt gran, tant tan personal com pel projecte de companyia i de teatre, no? perquè és un, és un reconeixement a, a la feina que portem fent durant molts anys, la companyia Gataro ara portem, fa un parell d'ans vam celebrar els 15 anys de companyia, que, que es diu Aviat, el teatre aquest any, aquest desembre, complirem els 6 anys oberts, i llavors és un projecte amb el que hi creiem, i que, clar, quan t'arriben els premis, doncs és un reconeixement que, que, que s'agraeix moltíssim. I d'altra banda, doncs, també que vingui per aquest espectacle, que, que li tenim molt de carinyo, i a la Carmen li tinc un carinyo especial, i també perquè és un és un component, o sigui, té molts components del que és la, la nostra identitat com a companyia, tant a nivell estètic com com a nivell de de proposta i de proposta escènica. Mm -hmm. Doncs venen ganes, venen ganes de a veure i Carmela l'Almeria Teatre aquests dies que tenim l'oportunitat a Barcelona de veure la funció. Esperem que torni i que sigui doncs eh, obligat eh, també per les escoles, penso jo fins i tot, eh, que vinguin a veure aquesta funció que ens recorda un trosset del del passat més recent de de la història de de Casa Nostra. Moltíssimes gràcies. De res, a vosaltres. Felicitats. Moltes gràcies.